Òscar, que bé que m'envies feina perquè estic avorridíssima. Tu què te penses? Que no vaig a poder jo traure'm una enquesta si a casa? Ja me les apanyaré com siga. Mira, de primeres el que vaig a fer és tirar del que tinc més prop. Hola. Hola. Què fas? Com estàs passant el confinament? Què anaves? Fuig d'ací, que no m'estàs ajudant res. Vaig a cridar a mon pare i a les meves amigues que, ai, que segur que m'ajuden més que tu, perquè mare de Déu, Hugo? Ei, què passa, sister? Hola. ¿Está mon pare per ahí? ¿Cómo estás? Així estic, tirat al sofà i ta mare. Ahí estamos dos. Enfócate més pa cavalls, pare, ahí. I el gos. El gos on està? Ahí. Hola, Roder. Vos necessite, per favor. Què feu? Conteu-me coses. Jo ara mateix estic fent deport. I com estem en casa i no tinc peces, ha ganat un pepino. Bueno, dos. Mira-la! Hola, què fas? Mira. Que bona pinta. És un pastís, ¿vale? Pepiu, estàs viu? Estic hasta el gorro de la vida y no tinc ganes... Mira, estic avorrit que no tinc ganes ni de morir-me. De fet, anava a negar-me el moño. Què m'havies dit? És que no me sento. Penses que s'ha agafat quilos o no? Jo no pare de fartar. Mira, jo no paré de faltar, però és que no me pense pesant. Perquè que si no me deprimisc. O sea, ja tenim prou d'estar en quarantena en casa com per damunt pesar-se. Però això no para, Vos apreten els pantalons o no? Més. No. A mi una miqueta, ja. Què és el que més trobeu a faltar, xiques? Jo, la cerveseta al bar. Te jure que si ara me digueren què faries ara mateix, m'aniria a una casa a fer una cervesa. Jo necessito així, sociabilitzar. Així del carrer. Perquè jo crec que no me recorden ni de lo que és caminar, vieja. Jo el contacte la gent, a veure, ell no veurà ma mare en un mes. Això, la veritat, segur, I ja per últim, jo vull saber com dus tu el tema sexe confinat. Jo esta setmana 5 vegades. Està bé, no? A ver, portem 3 dies de setmana. Pues mira, al contar que la meva parella està en sa casa i que no se ven des de fa un mes, pues imagina com estic. Imagina't-ho, estic en casa. Pepiu, vols enviar un missatge al teu perruquer o perruquera que t'està veient per acomiadar? Això que t'estic fent, me cobres 12 euros, desgraciat. Però molt menys m'ho faig.